Durant aquesta setmana s'ha celebrat a la nostra comarca una de les tradicions més seguides per la població, els Tres Tombs en honor a Sant Antoni Abat. Avui, a Connexió Vallès Oriental, ens apropem als Tres Tombs vallesans amb més seguiment, els de Caldes de Montbui, uns Tres Tombs que configuren una tradició amb una duplicitat, una festa molt popular, però a la mateixa vegada una festa molt exclusiva. Caldes de Montbui, 9 de gener. Falta més d'una setmana per la celebració de Sant Antoni Abat i la tradicional passada dels Tres Tombs, però pels seguidors de la Facultat de Sant Antoni Abat, la festa ja ha començat. Els abanderats, encarregats de custodiar l'estandard de la facultat, celebren el seu sopar. A la vostra mà dreta teniu un obsequi que és molt bonic. I bé, ja està. I després... No ha begut xampany encara? I bé, i ja està. És el vessant més exclusiu de Sant Antoni a Caldes, i és que els portabanderes són una tradició molt calderina, vila on la facultat de Sant Antoni havia tingut un paper prominent, fins i tot, per casar les fadrines. Diverses generacions de calderins de classe burgesa han estat abanderats en algun moment, i molts ho han volgut ser i no han pogut. 4 joves del poble encapçalaran i seran protagonistes de les festes aquest any. El sopar dona el tret de sortida a una festa que enguany ha arribat a la 137a edició. Una celebració feta en origen per recordar la importància de l'animal domèstic en les viles que només va aturar a Caldes la Guerra Civil. La importància de l'animal domèstic ha minvat molt en la societat actual, però fa unes dècades era vital. Els 4 joves representants de la facultat es presenten el diumenge amb la cercavila d'anunci i el tradicional vermut. En aquesta edició són 3 nois i una noia. Elisabet Termes és capitana de bandera, Ferran Devesa el portabanderes i Albert Masclans i Arnau Velasco els acordonistes. El Sant Antoni escalfa motors, però els actes més populars encara són lluny. – 17 de gener, plaça de Catalunya. Encara no són les 10 del matí, falta més d'una hora per la benedicció dels animals i les carrosses ja omplen la plaça i bona part del carrer adjacent. Els nens són preparats, vestits i, si cal, maquillats. Les carrosses fetes durant les últimes setmanes han de lluir. Tothom espera rebre algun premi, tot i que saben que l'important és passar una bona estona. La gent de Caldes i d'altres pobles i ciutats de la comarca i del país s'esperen als carrers. És el vessant més popular i interclassista de Sant Antoni a Caldes, aquell que fa que els veïns portin els seus animals a beneir o a veure un familiar o amic desfilar pel carrer de Pi Margall en una carrossa. Abans de la benedicció, el jurat avalua els carros i carrosses per repartir els premis en les 2 categories habituals, artística i de fantasia, i popular, agrícola i ramadera. Les carrosses presenten temàtiques diverses, des d'oficis tradicionals, com els esparters, fins a 3 dedicades al centenari de l'Escola Pia de la Vila Termal. I és que participar en els Tres Tombs s'ha convertit en un costum per molts pares d'alumnes calderins. És habitual que els grups de pares de cada curs s'uneixin per fer una carrossa conjunta. Així, els alumnes que ara fan segon de primària porten des de P3 compartint carrossa. Una miqueta una classe antiga, com era fa anys sense el món digital que hi ha ara, sinó amb la pissarra antiga i amb la tissa de tota la vida, amb el guix. Quantes persones hi ha darrere d'aquesta carrossa de la construcció i quant de temps també per crear-la? Ben bé, portem mes i mig fent la carrossa i participant som uns quants pares, unes 12 famílies aproximadament o 15. Ja aquest és el 5è any. Quanta gent formeu la colla? Bueno, hi ha més i menys, com que són gent de l'escola, hi ha vegades que som 8 pares i mares, 10, depèn de l'any. I
I d'on ha sortit la idea de la carrossa d'aquest any? Bueno, aquesta idea ja la portaven els nens de fa molts anys. Volíem fer una carrossa del terror, la casa del terror, i aquest any ja hem anat una miqueta amb la idea d'ells. Però l'heu adaptat a l'actualitat econòmica, a la crisi, no? Bueno, una miqueta sí. Aquest any, a part de que la gent no volia molta feina, i hem fet alguna cosa així en plan ràpid, de quadros i de pintar, però senzill. Tot i així, el protagonisme recau sempre en els infants. Avui els nanos encantats, vestits de bruixes i de monstres, i avui és el dia clar per lluir-ho. Esperem que faci bon temps. Espereu guanyar algun dels premis? Bueno, aquest any hem fet una carrossa senzilla. Altres anys sí que ens hem esmerat. Aquest any està bé, però és senzilla. L'important és participar, doncs, no? L'important és participar i que disfrutin ells. Una de les entitats calderines més compromeses amb els Tres Tombs és l'Escola Pia, el centre religiós que aquest any compleix el seu centenari. Però els Tres Tombs també tenen la seva part sorpresa. No totes les carrosses ni disfresses són conegudes per tots els participants, com en aquest cas li ha passat a la pubilla del Calbisbe amb una carrossa amb un clar missatge. Anem de festa. El dia 20 faig 50 anys, bueno, si tot va, faig 50 anys. I llavors els meus amics m'han preparat aquesta sorpresa. Han arribat a casa i m'han portat vestides ja elles, i llavors m'han vestit a mi. Una cosa molt... Estic contentíssima. Tot i que la Maria Antònia s'esperava una sorpresa pel seu aniversari, no pensava sortir als Tres Tombs. Quan els amics, som un grup d'amics, quan fem anys o el que sigui, preparem alguna cosa. I s'han sopegat que ara és la diada de Sant Antoni. No hi heu participat mai per Sant Antoni? Alguna vegada amb les escoles, però quan els nens eren petits, però ara ja feia molt temps que no. Què t'ha semblat la sorpresa? Molt bé. M'esperava alguna cosa, però tant no. Passejar-te pels carrers de Caldes amb aquesta estampa tan fantàstica estarà molt bé. No, molt bé, clar. Jo represento que sóc la pubilla de Calbisbe i elles les dames d'honor. Són poc més de les 11 i a la plaça de l'Àngel, el mossèn de Caldes, mossèn Joaquim Floriach, es disposa a beneir els animals. Comença a ploure, tot i que amb poca intensitat. El mossèn fa broma. Assegura que ha pregat a Sant Antoni per evitar la pluja, però que allà a dalt van per lliure. Malgrat tot, la pluja no va a més i la benedicció segueix amb normalitat. Minuts abans, el president de la Facultat de Sant Antoni Abat, Joan Bellavista, fa un primer balanç de la jornada. Fins ara estem molt satisfets, tal com ha anat la cosa. De moment la participació està assegurada. Tota la setmana d'assajos a la plaça, en el Ball de Plaça, també han sigut els habituals. Tenim les mateixes colles exactament que l'any passat, per aquesta tarda, i aquest matí, doncs no sé, no m'he acostat encara en el punt de partida, però els meus companys per mòbil m'han dit que la participació és bona. Han trobat a faltar per això alguna carrossa de tracció mecànica, però no sé ara exactament encara per quines quantitats estem. La festa ha tingut aquest any la participació de 160 cavalls, una 80ena de carros i 17 carrosses. Buscar motius perquè la gent s'engresqui, perquè la gent participi encara més i que aquesta festa que tenim a dalt de tot no decaigui. De vegades el que costa més és mantenir-ho, no fer-ho créixer, sinó mantenir-ho. I en aquesta faceta estem nosaltres. Parlàvem abans amb els carros, amb molta gent que ha vingut d'altres municipis i parlen de la festa de Caldes com una de les més valorades de tota la comarca per Sant Antoni. Sí, a veure, tenim un renom, ens estem orgullosos d'això, no desmereixem a ningú, evidentment, tothom fa la seva festa, però Caldes, aquests 137 anys ininterrompudament de la festa, doncs pensem que això ha fet créixer la festa fins als nivells on ens movem i això és un orgull per nosaltres i per tots els calderins.